Els antibiòtics actuen sobre només sobre les cèl·lules bacterianes, actuen a nivell d'elements específics dels bacteris, com per exemple la paret celular, la membrana, o interfereixen en processos de replicació del bacteri. Per tant, en principi, afecten només a les cèl·lules bacterianes. Primer, és important fer un diagnòstic clínic acurat del tipus d'infecció. Per això necessites que un professional mèdic et diagnostiqui el tipus d'infecció i la prescripció ha d'anar recomanada per un professional mèdic. També és molt important que el professional mèdic recepti l'antibiòtic adequat, el més adequat pel tipus d'infecció, mirant les característiques del pacient i adequant-lo a les característiques del pacient. I és molt important també informar al pacient com ha de prendre l'antibiòtic. Ha de prendre l'antibiòtic sempre amb la durada i la posologia que li recomanen. No val deixar el tractament quan un ja es troba bé, sinó que ha de complir tots els dies que li recomanin i sempre amb l'horari establert, sense deixar-se dosis, si s'han de prendre en dejú, s'han de prendre en dejú, perquè la utilització inadequada dels antibiòtics condueix al que hem dit abans, a l'augment de les resistències. Els antibiòtics serveixen per a les infeccions bacterianes. Les infeccions bacterianes, com per exemple la pneumònia, les infeccions de la pell, les infeccions del tracte urinari, les meningitis, no serveixen per infeccions víriques. Moltes infeccions són produïdes per virus. Per exemple, la grip. La grip és una infecció produïda per un virus. Els antibiòtics no serveixen per res. El refredat, l'antibiòtic tampoc serveix, també és produït majoritàriament per virus. I les faringoamigdalitis també són produïdes majoritàriament per virus. Moltes vegades també infeccions de bronquitis, laringitis, també produïdes per virus, l'antibiòtic tampoc li farà, no tindrà cap acció.